Episodi 5. Per Neus Cabrera Tomàs, presidenta de l'Escola de Danses de Xàtiva. 45 anys fent folklore. Sempre ens han contat que l'Escola de Danses va néixer allà per l'any 1978, però potser serà un poc abans. Siga quin siga l'any, aquest octubre passat van voler celebrar els 45 anys d'existència. L'inici de l'escola és el temps de Carmen Bru, d'Àngel Pérez, de Ramon Martí, dels germans Pepe i Melchor Pero Padre, de Rafa Benito i la dona Clara Bercher, de Paco Betania, de Juan Párraga, de Juan Borràs, de Marisa Tudela, de Roser Sanchís o de Ramon Gil. Sent no poder anomenar-los a tots, i menys encara no haver pogut gaudir amb ells d'eixos primers anys. Alguns, encara com, han continuat a l'escola regalant-li experiència i passió pel folklore. Vicent Guerrero, Rafa Pérez, José Enrique Pero Padre, Paqui i Neus Gil, Pepe Muñoz, Sebastià Garrido i Raquel Langa. L'objectiu de tots ells, en crear l'associació, no va ser un altre que recuperar, conservar i divulgar el nostre folklore. D'aquesta manera, l'escola s'ha dedicat al llarg de tots aquests anys a desempolsar melodies recollides a Xàtiva i també a la Costera, que la gent major, verdadera transmissora d'una tradició oral, ha sabut recordar. Amb tot aquest material, ha pogut muntar peces musicals i balls que han quedat enregistrats en 3 discos. Però realment, tot va començar amb el ball més popular de tots, la dansà. Antigament, de dansaes se'n feien moltes. Tots els carrers en la seva festa n'incloïen una. El dissabte dansar, però el diumenge tots a ballar les folies. Aquestes danses, menys elegants i més simples, també es ballaven al carrer i era l'ocasió perfecta per a la disfressa i per la desinhibició carnestoltenca. Malauradament, els temps canvien i amb elles les modes. Les dansaes i les folies a poc van anar desapareixent i precisament per aquest mateix motiu va sorgir l'Escola de Danses de Xàtiva, que mentre protegia les danses de l'oblit i pràcticament sense adonar-se'n, alhora esdevenia una gran associació que ja compta amb 45 anys d'història. L'escola no sols ha posat l'ull en la música, el ball i el cant. A més, ha organitzat conferències, exposicions i tallers sobre indumentària i costums tradicionals. Ha publicat recentment un llibre sobre les fonts, la història i les festes de Xàtiva, les 1001 fonts. Cada any omple els carrers socarrats amb cants i balls típics de Nadal. Algunes de les Nadales són més tradicionals i conegudes, però altres les hem tret del bagul personal del mestre Melchor Pero Padre, com Pepeta, Posa vi o Xàtiva li canta. Tan pronte com el gremi de fuster va convocar la romeria de Sant Josep, l'escola hi va prendre part, sempre intentant, per la part que li correspon, donar-li el color tradicional i ritual merescut. Per aquest mateix respecte a les tradicions, l'escola es troba des de l'inici en la recuperació de la festivitat del Corpus, formant part de l'Associació del Corpus. S'ha aconseguit recuperar i muntar peces musicals, danses, quadres bíblics. Així, després d'anys d'oblit, novament es va poder recrear pels carrers de volta els antics personatges bíblics i les dansetes rituals. De fet, ja han transcorregut més de 45 anys des de que va assumir la tasca d'ensenyar a la xicalla de Xàtiva les dansetes del Corpus i de participar en la processió amb els cavallets, els nanos i la moma. Després d'uns anys d'inactivitat de l'Associació del Corpus, el 2016, i per encàrrec de l'Ajuntament de Xàtiva, l'escola ha reprès l'organització de la processió d'aquesta festivitat, que amb estima alguns encara l'anomenen la Festa Grossa. A més, cada 5 d'agost, dia de la patrona de Xàtiva, organitza la ronda a la Mare de Déu de la Seu i, de la mateixa manera, cada primer dissabte d'octubre, amb els festers del carrer de Sant Josep, molt gustosament organitza i participa en les seues danses de les més populars i més antigues del País Valencià. Tampoc deixa d'acudir a tantes altres dansaes de dins i de fora de la comarca de la Costera.
L'escola ha participat en les Europeades, en intercanvis amb grups de dins i fora de la nostra comunitat, així com en certàmens de la Federació Valenciana de Folklore. Però la gent que forma l'escola de danses se sent especialment satisfeta dels espectacles creats fins ara, que han suposat un abans i un després en la manera de mostrar el folklore. Costera Amunt, De la Terra Venim, En Fem 40, Xàtiva, Escola Bolera, Turístic Folk i el darrer, Herència. En ells s'escenifiquen el cant d'estil i de ronda, les salvades, la dansà, els boleros, les jotes, els fandangos, les masurques, les peteneres i sevillanes, velatoris, valencianes i més, molt més. L'escola amb la mostra Folk a Relats, que va tindre el seu moment any rere any, des del 2011 fins al 2018, va voler donar a conèixer la diversitat i la riquesa del folklore. Així, es va proposar oferir a Xàtiva una visió més moderna i creativa, complementària i sempre respectuosa amb la tradicional, que fusionara músiques i cultures. Entre els nombrosos i rellevants participants que van pujar als distints escenaris de relats, ens referim a alguns. Carles Dénia, Dani Miquel, Eliseo Parra, Notes Soltes, Llorenç el Contacontes, Sorginac, Tornaveus, Pelandrusca, Vanessa Muelas, Kepa Junqueras, Luar Nalubre, El Naan, Mayal de Josep, Aparició Apa i Pep Jimeno Botifarra. El 2015, l'associació va rebre el 5è Premi Amics de la Costera de la ciutat de Xàtiva per la defensa i difusió del nostre folklore. Així mateix, el 2017 van ser guardonats per la seva infatigable tasca en pro de la cultura popular els nostres mestres, Sebastià Garrido amb el Premi Forcat de València i Raquel Langa amb el Premi Xateva i el Premi 9 d'octubre de la ciutat de Xàtiva. En tots aquests anys de trajectòria en el món del folklore han sigut tants músics, tants mestres, tantes balladores i tants balladors els que han passat per l'escola, tots ells sempre ballant de manera apassionada pel folklore de Xàtiva i de la Costera i erigint-se sense adonar-se en guardians de les tradicions populars. Tots ells han deixat a l'escola una fonda i intensa petjada i l'han modelat fins a donar-li la forma que ara presenta. A tots ells els agraïm de cor aquest legat que tan desinteressadament ens han deixat, perquè realment necessitem sentir-nos arrelats. Per què? Perquè qui perd les arrels perd la identitat.